Molt bones a tots, nosaltres som la Patricia Puche i jo, el David Cordón, i avui us explicarem el perquè aquí hi ha química. I vosaltres us preguntareu, què és això? Doncs no és el nostre esmorzar mig preparat. Això és una barreja d'aigua i maizena, un tipus de farina. Quan es barregen a les proporcions adients obtenim un fluid no newtonià, que és un líquid que quan se li aplica una força actua com un sòlid. Aquest fluid no és una dissolució, sinó que és una suspensió de maizena en aigua. Quan s'aplica una força petita actua com a líquid, degut a que les partícules d'aigua i maizena estan barrejades entre si, de tal manera que l'aigua l'obliga a les partícules de maizena fent que es puguin moure de manera més o menys lliure. En canvi, quan s'aplica una força major, el comportament és completament diferent. Aquesta suspensió actua com un sòlid. Això passa perquè les partícules de maizena, que tenen una superfície rugosa, s'empaqueten impedint el moviment entre elles i les partícules d'aigua, creant una massa sòlida. Podríem pensar que aquest fenomen és degut a que les partícules de maizena són apolars, però això no és cert. La maizena és midó i aquest és un polisacàrid format aproximadament per un 30% d'amilosa i un 70% d'amilopectina, que són moltes glucoses enllaçades entre si, i com tots els glúcids, aquesta molècula és polar. A primera vista pot semblar que no, però aquest tipus de fluids tenen moltes aplicacions a la vida quotidiana. Un d'aquests usos, que ja s'està posant en pràctica, és l'utilització d'aquest tipus de fluids per omplir els sots de carretera. D'aquesta manera, els cotxes que passin, si respecten els límits de velocitat, només toparan amb una massa líquida, mentre que si van més ràpid del compte, serà un sòlid i els obligarà a frenar. Aquí podem veure la diferència entre un xoc contra el nostre fluid especial i contra un líquid normal, i les conseqüències d'aquest xoc sobre les bosses que els contenien. Aquesta mescla tan única també podria salvar vides. La seva solidificació davant una gran força podria ser utilitzada com a armilla antibales. Quan la bala impactés, no la podria travessar, ja que la força d'impacte de la bala faria que el líquid es tornés sòlid, impedint, evidentment, el pas de la bala. En aquest cas, ho hem fet amb un llapis i una bossa, que com es pot veure no la travessa sencera, però si fem el mateix amb aigua, la bossa acaba foradada pels dos costats. I com hem vist, en aquest experiment tan simple, amb materials que podem trobar per casa, hi ha química.